Més coses promouen activitats entorn a temes socials com l'ecologia, la llengua i els drets del ciutadà. Són els membres de Jubilats per Mallorca, una associació que combina la vocació pedagògica amb el caràcter reivindicatiu. Es reuneixen a Can Alcover per organitzar activitats com conferències i xerrades que es qualifiquen com a pedagogia de la realitat. Tenim una voluntat un poc pedagògica amb aquests àmbits, diguéssim, d'ecologia i de defensa de la llengua i de defensa de la societat del benestar i dels drets socials. Jubilats per Mallorca és una associació que com a tal funciona des de març de l'any passat, tot i que comença a caminar el 2008 com a secció de l'Obra Cultural Balear. Avui té 46 afiliats i es pot contactar amb ells per mitjà del seu web. La nostra idea era no fer una associació de tercera edat per donar serveis als socis de la nostra associació, bàsicament, com són moltes i bé que fan, no? Sinó una mica com a per oferir activitats a les altres associacions de tercera edat i altres associacions i grups en general. La conferència de l'economista Arcadi Oliveres sobre els enganys de la crisi econòmica és la darrera activitat que han organitzat. La pròxima serà el dia 2 de maig i versarà sobre els paranys de l'energia nuclear.